Jugar. No pots, Per què? perquè ets una nena, ets una noia. Hauries d'estar pintant, saltant a la corda o ballant. Vés-te, vés. Puc sortir, sisplau, amb les meves amigues? Sí, però així no. Per què? I amb qui amigues vas? Amb les meves amigues. Així vas molt curta, canvia't. Si vas amb les teves amigues perquè et maquilles, Ara tinc gana. Ara vaig a comprar. T'ajudo a fer alguna cosa? Com si m'ajudes a fer alguna cosa? I tenim que fer els dos. ¿Tú quieres hablar con tú ahora? Estoy parlando amb Elías, que es un company de clase. Sí, seguro que estás saliendo con él ahora. A ver que me llama el móvil. Però tu què fas? Però jo no et conec. Deixa'm. Sisplau, deixa'm. Vale, ja em va. No, tu no te'n vas, a on vas? Amb unes amigues, Quines amigues? la Nara, la Llit i la Gali. Què passa, que les estimes més a elles que a mi?